Soc en Pau Torló i això és l'Escandall, el podcast de Nexe Nacional. Ningú no parla la llengua que vol, sinó que un acaba parlant la llengua que l'entorn social el condiciona a parlar. El que no podem fer és acceptar les premisses majors del discurs del contrari, perquè en la mesura que les acceptes te col·loques dintre del seu marc. I dintre del seu marc pot ser un cert marge de maniobra, però és un marge de maniobra limitat per aquest marc i que t'atrapa, en definitiva, que és el que solen fer els catalans. És tu la llengua hegemònica o és una altra llengua hegemònica i no hi ha alternativa. Després del procés, ens trobem en un moment de presa de consciència sobre la situació del català i hem cregut pertinent, des de Nexe Nacional, posar el focus en les idees molt suggerents que ens regala Jordi Martí Montllau. En un moment en què la llengua, és a dir, la nació, recula, amb l'aquiescència dels polítics o la seva participació directa, com és el cas del País Valencià i les Illes Balears, l'únic que ens queda som nosaltres mateixos per transformar la realitat. Jordi Martí Montllau va néixer a Tortosa i és llicenciat en Filosofia per la Universitat de Barcelona. Ara mateix és professor de Filosofia a l'Institut Juli Antonio de Móra d'Ebre i ha escrit els assajos d'Evolució, Llengua i Identitat Nacional i, aquest últim, de Sant Jordi, el mite del bilingüisme i altres textos per descolonitzar la ment. Moltes gràcies per ser amb nosaltres, Jordi. Gràcies a vosaltres. Doncs aquest últim llibre, el mite del bilingüisme i altres textos per descolonitzar la ment, desmuntes la ideologia lingüística imperant als països catalans. La primera seria el títol, el bilingüisme. Com és que consideres tan fonamental per a la substitució del català aquesta ideologia del bilingüisme? Doncs perquè en la mesura que aquesta ideologia s'acaba convertint és naturalitzada i per tant interioritzada i assumida d'una forma crítica, invisible pel comú dels parlants, determina el comportament lingüístic d'aquests parlants. Determina que els catalans abandonen, abdiquen de l'ús de la llengua en determinades situacions, que convergeixen cap al castellà davant de parlants que els responen a aquesta llengua o davant de persones que desconeixen, i per altra banda, perquè no hi ha submissió sense supremacia, reforça la posició de força d'aquells que no fan mai aquestes coses, aquells que es mantenen contínuament en la seva llengua. Estic pensant, evidentment, en els parlants de la llengua dominant. Un necessita, per canviar la realitat, ha d'actuar políticament, però per actuar políticament necessita saber per què ho fa, necessita certes conviccions. I sense aquestes es mou per inèrcia i lamentablement la inèrcia és el motor que mou la història. Si volem transformar això perquè la història ens porta cap a la substitució lingüística, el primer que hem de fer és entendre quina és la ideologia, perquè no és neutral aquesta inèrcia, quina és la ideologia que hi ha al darrere, desemmascarar-la, ser crítics amb ella i a partir d'aquí podem esperar els canvis d'actitud. Sí, de fet, al llibre parles molt de repolititzar la llengua. A mi se m'acut una reflexió que també esmentes al llibre i que té a veure amb aquesta idea en la qual insisteixen molt els lingüistes catalans en general i també els polítics en despolititzar la llengua. Per què en aquest país? I en general a Espanya també passa. Hi ha aquesta insistència en despolititzar la llengua, en aquest cas sempre la catalana, és la que s'ha de despolititzar, no? Sí, clar, perquè l'altra, com que hi ha adquirit un estatus de llengua hegemònica, no es nota que, de fet, pròpiament és una proposta política i que hi ha una intencionalitat política darrere la hegemonia del castellà i com que no es destaca, sembla que sigui una cosa neutral i purament com una mena de força de la naturalesa, quan en realitat no ho és. A veure, si jo parlo de polititzar la llengua d'una forma provocativa, en realitat, la vull deslligar, crec que s'ha de deslligar de propostes polítiques concretes que poden implicar tant models de societat com fins i tot propostes d'organització territorial, és a dir, la vinculació que els nostres països, els països catalans, puguen tindre amb altres parts del món. Però sí que per tant, jo deslligaria, entre altres coses, la llengua de propostes com la independència. O en llocs com el País Valencià em preocupa que estigui lligada als plantejaments de l'esquerra o del País Valencià i no en tanta mesura, però també en bona mesura de les Illes Balears. La llengua ha d'estar per damunt d'aquestes diferències polítiques. Però allò que realment constitueix la força de la llengua catalana, el valor afegit de la llengua catalana és que la llengua catalana ens identifica com a catalans i fa possible Catalunya, fa possible els països catalans. Si aquesta part de món, que és la nostra, encara existeix com una entitat històricament diferenciada i se planteja
com una unitat, com un nosaltres davant d'uns altres, és perquè encara parlem català. I per tant, el català en tant que identifica és el que li proporciona a la llengua el seu valor. Vull dir que polititzar-la és vincular llengua amb nació. I reforçant el valor identitari de la llengua s'entén el per què cal defensar la llengua i quin sentit té defensar la llengua. Perquè aleshores ens proporciona, i això és una cosa que suposo que en parlarem, però que convindria explicar-se d'una forma més extensa, jo ara només la plantejaré com un titular, la cohesió social en aquest país, que és també cohesió nacional, en l'època del que el paradigma social és el paradigma nacional, la cohesió social és cohesió nacional, aquesta cohesió s'aconsegueix únicament, només hi ha una llengua que la pugui garantir, que és la llengua catalana. Si tenim en compte això, és a dir, el valor identificatori de la llengua i les possibilitats polítiques en termes de cohesió social que proporciona la llengua, en aquest sentit hem de jugar aquesta base. Hem de polititzar la llengua en tant que la llengua ens identifica com a catalans i fa possible un determinat país, un determinat país on nosaltres. És com si d'alguna manera el català els recordés cada dia que la nostra història no és la mateixa que la seva, d'alguna manera, no? De fet, volia entrar aquí en la idea de justícia que ja començaves a deixar entreveure aquí, que també comentaves el primer llibre que jo em vaig llegir, que no és el teu primer, que és Llengua i identitat nacional, en què comentaves precisament això, que la llengua comú només pot ser el català perquè està fomentada, si no estaria fonamentada la situació de Catalunya en base a una injustícia que és la imposició del castellà i l'ocupació espanyola, no? Però abans volia entrar en la qüestió que en el cas concret dels països catalans la supremacia lingüística del castellà va molt lligada a la idea a tres idees que planteges. Els drets individuals dels espanyols, la idea de la llibertat i la idea de llengua comuna. Que en el fons, si les analitzes, són contradictòries entre si. Jo, almenys, llegint el llibre tenia aquesta sensació, però llavors no acabava d'entendre perquè si són contradictòries entre elles, la llibertat individual, la llengua comuna, la idea de llibertat col·lectiva, la defensa d'una mena de lliure elecció lingüística, per què són tan funcionals si es contradiuen entre elles? Doncs perquè són idees molt simples que tenen al darrere altaveus molt potents i que funcionen contínuament i perquè a més són molt intuïtives. A veure si m'he d'explicar bé. Si mirem al cel veurem que la impressió que tenim és que el sol es lleva, va adquirint el seu zènit i després es pon. És a dir, sembla com si el sol girés al voltant de la Terra. I això és intuïtiu. Vam tindre que esperar molt de temps per a comprendre a partir de l'abstracció matemàtica que les coses no eren d'aquesta manera. Però intuïtivament aquesta és la idea primera. Hi ha algunes idees que són intuïtives en relació amb els usos lingüístics que són falses, com aquesta altra, però que en tant que són intuïtives resulten molt eficaces. I a més, si els dotes dels altaveus pertinents, aleshores se converteixen en molt convincents. A veure, la primera, o una d'elles, la llibertat lingüística. La idea és que cadascú parla la llengua que vulgui. Que bonic que és això, no? El que passa és que la llengua és un fet social. I com a fet social està socialment condicionat. Ningú no parla la llengua que vol, sinó que un acaba parlant la llengua que l'entorn social el condiciona a parlar. Llavors, quan hi ha una llengua que és en un entorn social, sempre acabarà havent-hi una llengua hegemònica, amb independència que se'n parlen diverses. Sempre se n'han parlat diverses de llengües en un entorn social i és d'esperar que continuï passant igual, que és possible que en el futur encara sigui més gran aquesta diversitat. Però sempre acaba havent una llengua de referència, una llengua per defecte, la llengua de l'espai públic, la llengua a la qual tendeixen a convergir tots, la llengua que acaba sent la llengua que en la política lingüística familiar acaba sent privilegiada i és la que se transmet més als fills. Dic, en cada entorn sempre n'acaba havent una llengua d'aquestes característiques. I aquesta llengua és la que condiciona els parlants per la seva hegemonia a convergir cap a ella. És a dir, és la llengua que s'acaba convertint en la llengua d'identificació de convergència i la llengua d'ús per defecte. Sempre n'hi ha una i, per tant, el que ens hem de plantejar no és si això pot deixar de ser així. No pot deixar de ser així. El que ens hem de plantejar és, ja que és així, quina és la situació més justa?
en cada situació quina és la llengua que en justícia hauria d'ocupar aquest paper. Per tant, retornant a això que dèiem, no és veritat que es parla la llengua que es vol, sinó que se parla la llengua que adquireix l'hegemonia en l'entorn social, perquè és un fet social i, per tant, socialment condicionat, i llavors hem de veure si la llengua que ocupa aquest lloc és la que històricament i en justícia correspon, o si no ho és, perquè darrere hi ha un acte de força, una intencionalitat política i un acte de força que han portat a desplaçar la llengua natural i històrica d'un determinat territori per una altra que ve de fora i que està imposada. Per tant, no és veritat que es parla la llengua que es vulga, que es vol, i hi ha llibertat si hi ha justícia, perquè el fet prevaldre de la justícia és combatre la coacció, i és combatent la coacció, trencant les cadenes, que s'aconsegueix la justícia. Clar, després dissimulen aquesta idea de llibertat, o diguem, dissimulen el fet que la idea de llibertat és falsa amb la idea de la llengua comuna, que també és una cosa com a molt neutral i com molt de ciències naturals. Hi ha llengües comunes. No, mira, les llengües es moren, no? Casualment... Sí, tenen atributs com si fossin éssers vius, i no és pas veritat, les llengües no són éssers vius, sinó que les comunitats que les parlen estan vives, i quan una llengua declina és perquè aquella comunitat és oprimida. Quan s'oprimeix una llengua és que s'oprimeix els seus parlants. Llavors, deia... Llengua comuna. Sí, la idea de llengua comuna. Clar, a l'estat espanyol hi hauria una llengua comuna, però això no és una cosa que hagi passat de forma espontània. Hi ha una llengua comuna perquè hi ha una història determinada, que és la història d'una comunitat que s'imposa sobre les altres. A mesura que s'imposa sobre les altres, els imposa la seva llengua. I quan això ja ha passat un temps, i més o menys la gent va perdent la memòria del procés de coacció que ha suposat, i s'ha anat bilingüitzant i adquirint aquesta llengua, aleshores, des del desconeixement i des de la factualitat de que aquesta llengua ara sí que és àmpliament coneguda, llavors se li dona aquesta característica se li dona aquest atribut de llengua comuna, com si no hagués passat absolutament res abans, i com si això només no tingués conseqüències. I sí que ha passat, i sí que té conseqüències. I, per tant, és pròpiament una forma d'enganyar i una forma d'emmascarar. Però, clar, és necessària per a que funcioni la idea de llibertat lingüística. Però si ens fixem al darrere de la llibertat lingüística de la llengua comuna, no hi ha una comunitat, sinó que hi ha un grup que s'imposa als altres, i no hi ha una llibertat, sinó que hi ha una coacció. De fet, el tema següent anava una mica cap a aquesta línia, no? Que és aquesta idea de que les llengües són instruments, però casualment sempre volen que fem servir el seu instrument, no el nostre, no? És una casualitat. Són instruments, però no només són instruments. Clar. Són instruments per a moltes coses. Sí. Ells plantegen que les llengües només són instruments i que, en un sentit utilitarista o instrumentalista, no? Et diuen que s'han de fer servir com a tal, però volen sempre que fem servir el seu instrument. Això deu ser una casualitat, no? I tu dius que per combatre això s'ha de polititzar la llengua, com dèiem abans, però ara potser aniré més a la concreció, no? És a dir, com ho fem? Abans comentaves que l'intent de subordinació d'una llengua és, en el fons, atacar els seus parlants. Com combatem aquests atacs? Creant consciència entre nosaltres, però també en els que puguin empatitzar amb nosaltres, que parlin aquesta llengua que ens està subordinant. Quina mena de discurs polític podem tenir per combatre precisament aquesta situació que comentaves de supremacisme lingüístic, a vegades encobert i poc explícit? A veure, clar, hi ha un treball, una feina prèvia absolutament necessària, que és una feina teòrica, intel·lectual, i que va adreçada, quan s'elabora, en això que anomenem aquesta cosa tan estranya i que és difícil de definir, que anomenem consciència. En què hauria de consistir aquest discurs? Perquè és el que diem al principi. La importància del discurs. El que m'estàs dient és que el discurs és important. Efectivament, és molt important. Com hauria de ser aquest discurs? D'una banda, el que no podem fer és acceptar les premisses majors del discurs, del contrari. Perquè en la mesura que les acceptes, te col·loques dintre del seu marc. I dintre del seu marc pot ser un cert marge de maniobra, però és un marge de maniobra limitat per aquest marc,
i que t'atrapa, en definitiva, que és el que solen fer els catalans. Acabem no discutint les premisses majors del nostre adversari i discutim acceptant-les, argumentem coses com ara el que hem de fer és potenciar la diversitat lingüística, no? Perquè la diversitat lingüística és una cosa molt bonica, que jo no et diré que no, i llavors, clar, si acceptem la diversitat lingüística, també ha d'haver lloc per al català, també ha d'haver lloc per al català. I a la mesura que el català recula molt, doncs hem d'evitar que recule, li hem de conservar un cert nínxol i així conservem la diversitat lingüística. Però aquest discurs no serveix absolutament per a res, perquè el que no estem demanant és un cert nínxol, perquè quan només disposes d'això, al final la llengua hegemònica tard o d'hora se t'acabarà menjant. O ets tu la llengua hegemònica o és una altra llengua hegemònica, i no hi ha alternativa. Evitar caure en les premisses majors del discurs contrari. Intentar evitar els determinats errors com el que comentava fa un moment de que parlar una llengua o una altra és una qüestió de llibertat. Conèixer les regles bàsiques de la sociolingüística. Per exemple, que no existeixen les comunitats bilingües. És a dir, existeixen les comunitats bilingües d'una forma estrictament provisional. El bilingüisme és una característica personal. Les persones poden ser bilingües, trilingües o poliglotes en funció de les nostres possibilitats, dels nostres interessos i de la nostra disponibilitat. Però les comunitats per defecte funcionen en una sola llengua. És a dir, si d'una banda no caus en les premisses de l'adversari, d'una altra banda coneixes els principis bàsics de la sociolingüística, ets crític amb determinades afirmacions que en realitat no se sostenen perquè són contradictòries en si mateixes, aleshores pots construir un discurs alternatiu que te proporciona convicció de cara a l'acció, que és l'important. L'acció és l'important, perquè a base de difondre idees, a base de fer xerrades, a base de fer conferències, a base de fer llibres, no canviarem les coses. Estos llibres, este discurs no està adreçat al comú de la població, està adreçat al comú de la població per una forma molt específica a aquells que són més sensibles a entendre'l i a compartir-lo, amb la idea de que a partir d'aquí ens puguem organitzar com a societat civil per a combatre a favor dels nostres drets lingüístics. I és a través de l'acceptació del conflicte. És a dir, assumint que hi ha determinades situacions que són inacceptables. Per què hem entès que són inacceptables? Ens podem organitzar i pacíficament les podem combatre amb els riscs que suposa la desobediència i la no col·laboració, perquè és del que estic parlant. A partir d'aquí sí que socialitzes el discurs. Lo socialitzes no a través de les paraules, sinó a través de l'exemple. I el aconsegueixes unificar, tindre un nucli consolidat d'una banda, però després en cercles concèntrics tindries aquells que primer potser simpatitzaven en certa mesura o eren indiferents i ara se't poden ficar al costat, fins i tot col·laborar en alguns casos, no en tots, i aconseguís una cosa que és tan important com aquesta o més, i és que aquell que en principi era hostil, però no excessivament hostil, no militantment hostil, pot arribar a inhibir-se d'actuar i per tant no oposar-se. I així has ampliat realment el marc a partir del discurs, però sobretot a partir de l'exemple que el discurs fa possible. Tens més gent disposada a enfrontar-se al conflicte i més gent disposada o que decidirà no fer-ho. Sempre tindràs una part contrària, això és inevitable. Això m'ha fet pensar una mica en el procés, no? Que teníem tots la sensació, d'alguna manera, que en el moment en què es declara la independència, molta gent que ara, segurament, després de la crisi del procés, n'és molt hostil, en aquell moment s'hauria inhibit i que hagués guanyat i ja està. No sé per què m'ha fet pensar en això. Per concretar encara una mica més això, el llibre posa l'exemple de classe universitària. La típica classe universitària en què hi ha un alumne d'Erasmus, o no, o d'Espanya, que demana que la classe es faci en castellà perquè no entén el català i el català reacciona posant excuses inverosímils com no, és que jo soc de Perpinyà i només xerro el català, no entenc el castellà, o soc fill de catalans de l'estranger i per tant no xerro el castellà. En comptes de posar aquestes excuses, aquests subterfugis, que serien una mica comprar el marc que comentaves ara, què hauria de fer la comunitat catalana? No només dir que l'alumne en si per posar l'excusa, sinó la comunitat catalana parlant que es troba en aquesta classe i que vol que la classe, que els seus drets lingüístics es compleixin i la classe sigui en català. Apel·la al dret, evidentment. Apel·la al dret. Sí, esclar. A veure, som catalans, som al nostre país
i tenim dret a viure en la nostra llengua al nostre país, perquè és de justícia i no hi ha res per damunt de la justícia. Llavors, si apel·les al dret que s'apel·la indirectament a la justícia, s'entén, evidentment genera conflicte, però és que el conflicte existeix i només el podem evitar si ens pleguem i ens subordinem, i si no estem disposats a fer-ho l'hem d'acceptar, i l'hem d'acceptar amb aquesta claredat. No dic coses com ara no, és que hi parlo en català perquè em sento més còmode, perquè això generalment no és veritat. Estem tan bilingüitzats que tenim un domini nadiu del castellà i a Catalunya Nord tenim un domini nadiu del francès i segurament més domini del francès que no pas del català. No és una qüestió d'això, no és qüestió de comoditat o de fins i tot d'aquestes excuses que després t'obligarien a estar tota l'estona dissimulant que no és veritat. No, simplement és això. No, a veure, som al nostre país, la nostra llengua és important per a nosaltres, com diuen els liberals, però jo diria que és important en general, i per tant tenim un dret i no pensem desistir del nostre dret. I tu estàs demanant-nos que desistim del nostre dret i tu no tens dret, perdona la redundància, no tens dret a demanar-nos que nosaltres renunciem a casa nostra al nostre dret. Jo crec que s'entén bé, jo crec que te col·loca en una bona situació per encarar el conflicte, i si això ho generalitzem en aquesta situació o altres situacions, podrem, si encara som prou forts, tindre una oportunitat de sortir-nos-en. Però no, de fugir a esta mena de discursos dèbils que en el fons, ja et dic, és prou evident que o no són versemblants o que en realitat no te donen la força moral suficient. No, sí. En aquest sentit, això també m'ha fet pensar, ara que posàvem l'exemple de la universitat, portar-ho una mica més enllà i pensar en el món laboral. És evident que hem importat una quantitat de mà d'obra estrangera important i molta d'aquesta gent s'està integrant a l'espanyolitat, no a la catalanitat, no? I la llengua aquí és un factor important. A mi m'ha passat moltes vegades, per exemple, que treballant fins i tot els caps que tenia m'han demanat que parlés en castellà als companys, cosa que no he fet mai, però molta gent ho ha acabat fent o directament ho ha fet per inèrcia, no? El que comentàvem abans. Com podríem lliurar aquesta batalla també al món laboral? Forçar els empresaris, per exemple, no se m'acudeix cap proposta concreta, però el llibre planteges que des del sindicalisme, o tens algun article també sobre el tema, es donin hores, que les empreses estiguin obligades a donar hores per ensenyar català, tots aquests temes. Com plantegem aquesta batalla contra... Sí, soc afiliat a la Intersindical i des de la meva posició a la Intersindical vaig estar reflexionant sobre aquestes qüestions i veient l'exemple del Quebec, que sociolingüísticament i demolingüísticament és una situació diferent i molt més fàcil que no pas la nostra, però que en el fons la reivindicació i el discurs que el darrere la reivindicació és el mateix. A veure, clar, hi ha un paper fonamental, que és que els sindicats assumeixen des d'un sindicalisme integral, que vol dir defensar la totalitat dels drets dels treballadors, que assumeixen també la defensa dels drets lingüístics. Però atenció, quan dic drets lingüístics, això del dret i la justícia és una cosa que ens afecta a tots. Ens interpel·la a tots. Tinguem com a llengua inicial la catalana o no tinguem com a llengua inicial la catalana. Qualsevol treballador que sigui solidari amb els seus companys i que treballa a Catalunya ha d'entendre que els catalans hem de poder viure plenament en català també en l'àmbit sociolaboral. I per tant no s'ha de coartar el dret d'aquells que tenen aquesta pretensió i aquest dret, però és que a més li hem de facilitar. I això significa catalanitzar l'empresa, introduir clàusules lingüístiques a la negociació col·lectiva que permetin catalanitzar l'activitat de l'empresa fins al nivell que es puga d'entrada i després avançar més gradualment. És a dir, això seria des de baix, des dels treballadors. Però també hi ha una altra cosa que és la responsabilitat corporativa de l'empresa. No tenim eines legals per obligar a que l'empresa treballi en català. Tenim eines legals per obligar que etiqueten en català, tenim eines també que no fem servir, i a més no és en català, sinó és també en català. Tenim
tenim un dret, el Tribunal Constitucional diu que tenim el dret, però no explica quins deures haurien de garantir aquest dret, que és el dret de ser atesos com a clients quan anem a una empresa en català. Per tant, l'empresa en principi hauria de tindre, tot i que és el que nega el Tribunal Constitucional, el deure sistemàtic de garantir aquesta atenció, però encara que legalment no disposem d'aquestes eines, disposem d'una cosa que es diu la responsabilitat corporativa. Les empreses haurien d'entendre que ofereixen no hi ha un millor servei, que és el que se sol dir altra vegada, el millor servei, que és veritat també, sinó que les empreses han d'entendre que també tenen un deure amb el país, que una empresa és un agent social i que també té implicacions morals a la seva activitat perquè té influència sobre el conjunt de la societat i que per tant hauria de contribuir ara des de dalt a la catalanització de l'àmbit sociolaboral i convertir el que de jure no pot ser però que sigui de facto que el català sigui la llengua per defecte de l'àmbit sociolaboral als països catalans. I per aconseguir-ho podríem tirar endavant eines com el que ve que existeixen els comitès de francització de l'activitat econòmica. Allí disposen de lleis que obliguen en aquest sentit, de lleis fins i tot federals. Però això era en francès, Ah? Que això era en francès. Vull dir que té un estat, que és una llengua internacionalment reconeguda, no? És veritat. Clar, el francès és una llengua que al darrere té una importància... política. Sí, en definitiva sí, una importància política. És una llengua reconeguda a nivell federal pel Canadà i forma part de la identitat del Canadà, això també és veritat. Però és una llengua minoritària que també ha necessitat una revolució tranquil·la perquè no ha estat en la mateixa situació que sempre que ha estat ara. Quan va començar l'anomenada revolució tranquil·la als anys 70 no hi havia ni tan sols els convenis col·lectius estaven redactats en francès i es va començar per aquí i ara hi ha diguem l'obligació fins i tot de les empreses no quebequeses però que operen a Quebec de facilitar que el treball dels seus empleats, dels seus ocupats al Quebec pugui ser en francès. Nosaltres, des de la negociació col·lectiva i clàusules lingüístiques, des de la responsabilitat corporativa de l'empresa i a través d'eines que es poden crear en aquest sentit, podem avançar i comptar amb la solidaritat de tota la classe treballadora. No només d'aquells que parlen català, sinó d'aquells que encara que no parlen català i no tinguin el català com la seva llengua inicial, per solidaritat amb els catalans, amb els seus companys i solidaritat amb una nació que està subjugada, haurien de facilitar, perquè la justícia ens apel·la a tots, facilitar en aquest àmbit tan fonamental la catalanització de l'activitat sociolaboral. Això m'ha fet pensar en una anècdota que em va passar fa un temps. Jo vaig patir una agressió homòfoba i catalanòfoba, perquè em van pagar i em van cridar catalufo maricón. Aquesta va ser en castellà. A més, aquesta va ser la situació i ho vaig denunciar a la policia, a l'Observatori contra l'Homofòbia i també ho vaig publicar a Twitter perquè som de la generació que ho publica tot a Twitter. I recordo que va suscitar la solidaritat de la meva gent, en general, però hi va haver com una mena d'aliança tàcita entre l'esquerra espanyola de Catalunya i l'esquerra espanyola en general i la dreta merlància espanyola. La dreta merlància espanyola em venia a dir que te lo mereces catalufo maricón, bàsicament, i l'esquerra progre, especialment la catalana, l'òrbita comuns, podríem dir, a solidaritzar amb la part homòfoba, però em venia a dir dues coses diferents. Obvi que m'inventava lo de catalufo, que ho havia dit per cridar l'atenció d'alguna manera, o que lo de catalufo no era important, que en el fons només m'havia pagat per maricón. Jo pensava, la meva comunitat, en aquest cas l'LGBTI, perquè la majoria, a més eren persones LGBTI les que donaven aquesta com solidaritat a mitges, no? Pensar, la meva comunitat m'està apartant d'alguna manera d'ells. Per una qüestió lingüística, és a dir, ja no m'ha apartat la persona que m'ha pagat per ser català i maricón, no? D'alguna manera, com m'havia dit ell, sinó que la meva pròpia comunitat, a més català, parlant moltes vegades, m'està acusant de mentider per una part de la cosa i pensar, per què? Què fa que una cosa sigui veritat i l'altra sigui mentida, no? Ets tu mateix que estàs decidint per interessos polítics què és veritat i què és mentida. És a dir, aquí es donava una mena d'aliança tàcita, em van acabar tancant el compte de Twitter perquè els vaig insultar molt fort,
es donava una aliança tàcita entre la dreta més rància espanyolista i l'esquerra catalana, a vegades dita catalanista i tot, dels comuns, del PSC, en què tots consideraven que d'alguna manera m'ho mereixia o que era mentida, no? I aquí vaig pensar, aquesta gent que és la que més implicada socialment està, que en molts casos parla d'interseccionalitat, de racisme, de patriarcat, està molt poc sensibilitzada en el tema de la llengua i en el tema de l'opressió que patim els catalans per parlar la nostra llengua, o que la patim i també la pateix la nostra llengua, i llegint el teu llibre pensava, em falta una resposta a tota aquesta gent, perquè l'únic que se'm va acudir de veritat va ser insultar-los. Llavors, potser necessitava una mica de valentia en aquest moment, i l'única valentia que vaig trobar va ser això. Va ser aquesta, i que em van tancar el compte de Twitter al final, però... Bueno, aquest és el problema de la interseccionalitat, no? És que ningú no és víctima en termes absoluts ni agressor en termes absoluts, sinó que les coses són bastant més complicades. Un treballador que pateix una explotació laboral evident pot arribar a casa i exercir, tindre una actitud masclista cap a la seva companya, o un treballador pot patir, el mateix treballador pot tindre una actitud discriminatòria cap a altres treballadors que tinguen un color de cabell, un color de pell diferent. Bé, sí, hi ha col·lectius que han experimentat històricament determinada discriminació, però entre ells són capaços d'exercir discriminació cap a altres grups que també estan subordinats. I aquest és un exemple. A mi m'agrada comparar perquè és factible de fer i no costa res, a més, les mostres de discriminació que experimenten les dones i l'argumentació aleshores feminista que se li contraposa és traslladable a altres tipus d'opressió, perquè al final totes les opressions s'assemblen. I és fàcilment traslladable al cas de la discriminació nacional, perquè en definitiva la discriminació lingüística és una discriminació nacional de majories contra majories nacionals que a més pretenen dictar com és la història d'uns altres, contra les minories, la història de la qual és dictada, i sobre elles se dicta una sentència de supervivència o de no supervivència. Però bé, si això és una cosa que efectivament t'hi trobes, a mi no m'estranya, perquè pel que et deia, ningú no és ni víctima ni agressor en termes absoluts. Una persona que és d'un col·lectiu discriminat a Espanya pot ser un nacionalista castellano-espanyol que no vegi discriminació a tractar altres que no són del seu grup de la mateixa manera que en ell el tracten les persones que estan fora del seu grup, en aquest cas d'identificació sexual, en el seu entorn nacional. Sí, però si aquesta gent teòricament tan sensible, si no la podem... De quina manera l'hauríem d'interpel·lar? Perquè se sensibilitzi almenys en aquesta qüestió, perquè el llibre sí que plantejaves que algun aliat castellà-espanyol hauríem de trobar, apel·lant a la idea de justícia, però si no puc explicar a aquesta gent que hi ha supremacisme espanyol contra els catalans perquè no s'ho creuran mai, i estem parlant de gent, la majoria catalanoparlant, almenys en el cas del tuit que et deia, com... No sé com convèncer-los ja. Però tu creus que calen arguments específics en aquest cas? Jo no estic gens segur que calguen arguments específics. Ja, pot ser. A veure, sí que pots fer l'esforç d'agafar determinats eslògans o determinats tòpics que s'utilitzen en la defensa dels drets d'aquest col·lectiu i canviar els substantius i adjectius, o més aviat els substantius, i fer veure que això val per a altres grups. No fa gaire vaig escriure un article que se deia, a veure si ho recordo bé, perquè a més ho vaig buscar expressament, era un eslògan feminista que deia als homes els seus drets i res més, i a les dones els seus drets i res menys. I jo vaig ficar als castellans i als francesos els seus drets i res més, i als catalans els seus drets i res menys. Esta feina de cooptar eslògans, d'agafar el discurs i canviar-los els substantius,
els ficar davant de l'espill, i això des d'un punt de vista teòric o purament intel·lectual pot ser bé, però al final el que serveix realment és l'exemple. L'exemple de gent que és capaç de mobilitzar-se, d'enfrontar-se a qui és poderós, de patir les conseqüències d'afrontar-se a qui és poderós, d'aguantar-les, perquè perquè l'exemple és molt més poderós que les paraules, en realitat. I si hem de moure aquesta cosa tan estranya que és la consciència, no la mourem intel·lectualment, la mourem emocionalment. Perquè, en definitiva, el motor de les accions humanes no és pas la raó, sinó que és l'emoció. Ja sé que no podem deslligar emoció i raó de forma neta, però en la mesura que les podem diferenciar podem establir una certa jerarquia entre elles. I a l'hora de prendre decisions morals, i aquí estem parlant de decisions morals, la emotivitat té una certa prioritat. I la emotivitat es desperta a través de l'exemple de l'altre. Per tant, el discurs és important, el discurs es pot especialitzar, d'acord, però al final és l'exemple que val per a tots els col·lectius i val per a tothom. M'ha convençut. Ja està bé. Faig un canvi de tema i ja gairebé ens apropem al final. El llibre es fonamenta bàsicament en la qüestió de la contraposició entre el dret, diguem-ne, al principi de territorialitat de la llengua. I aquí el que m'interessa d'aquest tema és el tema dels castellanoparlants. Tant els castellanoparlants de la resta d'Espanya com els nous castellanoparlants immigrats o els fills d'aquests castellanoparlants. Hi ha un moment en què el llibre comentes que els castellanoparlants a Catalunya no existeixen i ho fas en referència al relat aquest de que som un sol poble en què una part parla català i l'altra castellà, però tots som catalans, no? D'alguna manera. Què vols dir amb això? El que vull dir és que, a veure, els castellanoparlants no existeixen en tant que col·lectiu estructural d'aquest país. És a dir, aquest no és un país que tingui una part de la població que parla en català i una part de la població que parla en castellà, que això sigui estructural i forma part de la identitat del país i, per tant, aquest sigui un país dual. Aquest és un país en el qual hi ha arribat molta gent parlant castellà. En el conjunt dels països catalans, aproximadament 3 milions de persones, que és una gentada en el conjunt dels països catalans, i darrerament han arribat només al Principat de Catalunya, al sud de l'Albera, més de 2 milions de persones que les que s'han integrat lingüísticament ho han fet bàsicament a la castellanofonia i per tant han incrementat el nombre. Per tant, persones que parlen castellà n'hi ha, evidentment, però no formen un col·lectiu que identifica el país. El que passa és que a aquesta gent se li ha dificultat de tal manera, primer de forma estrictament política, després ja per raons sociolingüístiques derivades de la imposició política, i després finalment per raons demolingüístiques que reforcen la situació sociolingüística que al seu torn està recolzada o determinada per la intencionalitat política, se'ls ha impedit integrar-se de forma efectiva a la col·lectivitat nacional que identifica el país i que fa que en aquest país ens coneguem i ens reconeguem com a catalans. Per tant, és una gent que crida a la porta o que en principi el que s'espera d'ells i el que s'esperaria de qualsevol en una situació de normalitat política, que vol dir de llibertat política, és que truquessin a la porta de la catalanitat, que implica no oblidar d'on venen ni oblidar qui són, almenys per suposat en la primera generació. Després, en la següent generació, les coses canvien molt. Llegia l'altre dia que només el 39% dels immigrants de països castellanòfons als Estats Units, només a la tercera generació, continuen sent competents en castellà. És a dir, que el 61% ja diu que no és capaç de mantenir una conversa en castellà. Doncs això hauria de ser igual a qualsevol altre lloc. La gent que ve de fora se va integrant. La primera generació comença a fer-ho, d'una forma ja molt més clara la segona i d'una forma definitiva la tercera generació. Si això no ha passat aquí és per raons polítiques, però no ens ha de portar a pensar que en aquest país hi ha aquesta component estructural que són els castellanoparlants. Existeixen castellanoparlants perquè s'ha impedit la seva integració. I això pot semblar una diferència subtil i sense gaire importància, però en té molta d'importància, perquè si acceptes allò primer, aquest país és un país on hi ha dues llengües. I tant catalana és una com l'altra, i a més una no comporta problemes i la sap tothom,
I l'altra comporta problemes perquè no la sap tothom, perquè la primera és d'obligat coneixement, article 3 de la Constitució espanyola, i la segona és una llengua estrictament optativa, perquè la primera se ven com un dret i la segona se ven com una riquesa, com fa la senyora Ayuso, que cada vegada que diu que el català és una riquesa, el que vol dir és deixeu-lo a la vitrina i tanqueu la porta, sisplau, perquè a l'hora de parlar hem de parlar en la llengua de debò, que no és una riquesa, sinó que és la llengua. La comú. La comú, en definitiva, la comú. Doncs, clar, i és això el que vull destacar. No podem acceptar este marc, això forma part d'este marc mental que deia jo que hem acabat acceptant, perquè això ho sents per tot arreu. I en la mesura que acceptes aquesta premissa major, esta que és una de les premisses fonamentals del castellanisme lingüístic, és una situació d'indefensió teòrica, aleshores, indefensió teòrica és indefensió pràctica. Doncs no existeixen els castellanoparlants en aquest sentit. Hi ha castellanoparlants cap als quals hem de procurar contrarrestar els mecanismes que els retenen sense poder-se integrar a la comunitat catalanoparlant i que passen a formar part d'esta comunitat, que no implica, torno a dir, haver d'oblidar ni orígens, ni oblidar bagatge lingüístic, ni oblidar res de tot això. Però diguem-ho d'una altra forma, l'única llengua que hauria de ser necessari de conèixer en aquest país és la llengua catalana. I totes les altres llengües les podem conèixer o no, però no hauria de ser obligat de conèixer-les. No estic demanant res que no sigui exactament el que a Castella volen per a la seva llengua i que els pobles lliures volen per a la seva llengua. Què és justícia? M'agrada repetir-ho, això. Què és justícia? Perquè hem parlat unes quantes vegades de justícia, tothom parla de justícia, i quan parla de justícia parla de què és just, ha de ser just, però si demanem de definir què és justícia, potser ens trobarem en algun problema. Doncs agafem la definició que dona Aristòtil, adaptada. Què és justícia? Justícia és donar-li a cadascú el que li correspon, tractar igual el que és igual i tractar diferent el que és diferent. Això últim és el que anomenem equitat. Doncs bé, si la comunitat lingüística catalanoparlant, que és la que existeix en els indrets del món on el castellà és la seva llengua patrimonial, i la comunitat lingüística catalanoparlant són iguals, i les llengües són també iguals perquè tenen les mateixes potencialitats comunicatives, aleshores la forma justa de tractar-nos és amb igualtat. Igualtat vol dir que l'estatut que el castellà té a les comunitats lingüístiques de llengua castellana ha de ser l'estatut que el català tingui a les comunitats lingüístiques de llengua catalana. Per tant, si l'única llengua necessària a Castella és el castellà, l'única llengua necessària als països catalans hauria de ser el català. I això implicaria la integració dels que arriben i que, en fi, que estos castellanoparlants que ara imaginem com a component estructural del país deixarien de desaparèixer perquè són només una qüestió teòrica. Molt bé, Jordi, m'han quedat coses al tinter, poder algun dia n'haurem de fer una altra, perquè tenia més preguntes, però se'ns ha passat el temps. Agrair-te que hagis vingut a parlar amb nosaltres i espero que ens veiem aviat, ha sigut molt enriquidor i molt interessant. Si vols dir alguna última cosa als oients. Se m'han quedat un munt de coses per dir, però la veritat és que quedarien ara, si us les digués una mica fora de lloc i les hauria de contextualitzar i aleshores ens allargaríem més. En una altra ocasió, en tot cas. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.